Només 2 de cada 10 pel·lícules doblades al català es projecten als cinemes entre les 7 del vespre i la 1 de la matinada, la franja amb més públic. Heu de pensar que la majoria de sessions de cinema en català són pel·lícules estrangeres, com Barbie o la última d'Indiana Jones, que les han doblades. I d'aquestes, el 66,9% de passis es van programar entre les 3 de la tarda i les 7 del vespre. A partir d'aquesta hora el percentatge baixa fins al 22,7%. Cal tenir en compte que la majoria de films doblats al català eren per a un públic infantil i per això tindria sentit el tema horari. Però si s'exclou el gènere infantil, la tendència no es capgira. Més dades, analitzem-ho per territoris, veieu aquest mapa. Si la mitjana a Catalunya era d'un 2,8% de passis en català, veiem com totes les comarques metropolitanes se situen per sota de la mitjana. I és que dels 70,5 milions d'espectadors que van tenir els cinemes catalans entre el 2017 i el 2021, aproximadament 1,5 milions ho van fer amb passis en català. Per revertir aquesta situació, diversos agents del sector demanen igualtat